Recórrer Menorca pel Camí de Cavalls és un dels atractius que ofereix l'illa. Són 185 quilòmetres que es poden fer a peu, a cavall, corrent o en bicicleta i que es fan per etapes, 20 en total. Pensant en l'atractiu turístic que té, el PTI preveu millorar-lo. Proposen que a l'inici i final de cada etapa hi hagi un espai per deixar les bicis. Entre els qui més empren el camí hi ha diversitat d'opinions. Hombre, està bé, perquè tothom té dret per passar el camí de cavalls i això és un lloc natural i està bé, m'agradaria. Bueno, que tot el que es faci en el camí de cavalls pues, serà benvingut per turisme i per tota gent que el pugui disfrutar. No sé molt bé quina infraestructura estem parlant, si és una cosa que respecta que has fet per un heredet, amb oastre o alguna cosa, pot ser que sigui bé. Si fan una casota enorme, crec que no fa sentit. Però hi ha altres iniciatives, com que hi hagi algun tipus d'infraestructura que no trenqui amb el medi i que proporcioni, per exemple, aigua als excursionistes. Els que fan el camí de cavalls consideren que aquestes propostes són sobretot importants en els trams que estan més allunyats dels nuclis urbans. Creuen que també serà important en els mesos d'hivern, ja que de vegades han de fer molts quilòmetres i no troben res obert per comprar beguda. Des de novembre fins a abril pot ser que estigui tot tancat moltes vegades i que algú vingui de fora a fer el camí de cavalls i arriba i s'està a 20 o 30 quilòmetres sense trobar res obert, crec que un quiosc així podria estar molt bé. D'algú senzillet. També es preveu incloure un sistema insular d'itineraris i miradors entorn al camí de cavalls que permeti l'accés i que la gent gaudeixi contemplant el paisatge.